Tornem aquí a l'Illa parlant de futbol del Mallorca, que avui ha tornat a preparar el partit contra el Nàstic d'aquest dissabte. Ho ha fet primer amb una sessió de vídeo i després a la gespa. Vicente Moreno té a tota la plantilla en perfectes condicions per a aquest partit i només s'ha de preocupar de trobar els substituts de Dani Rodríguez i Raillo. Pel migcampista, el ventall de possibilitats és molt ample. En el lloc de Raillo, tot apunta al nom de Xisco Campos, que viurà un dia molt especial. No és el retorn del rei, però Tarragona sí que és el partit del retorn del gran capità. Xisco Campos tornarà a la titularitat després de 3 mesos, sense fer-ho d'inici. Soc una opció més, però bé, tots estem entrenant bé, tots estem intentant fer el que fem cada setmana, que és posar-ho difícil en el míster i després ja el míster triarà.